L'avantprojecte del Pla Territorial Parcial de les Terres de l'Ebre ha rebut una trentena de suggeriments d'ajuntaments, consells comarcals, entitats i particulars sobre el primer període d'exposició pública. La Generalitat va presentar el passat mes de setembre el document que suposa una revisió de l'elaborat a l'any 2001. El seu objectiu és planificar el creixement de les Terres de l'Ebre en l'horitzó 2026 amb la previsió que la població supera els 200.000 habitants i l'aposta per al desenvolupament del territori a la potenciació del port comercial dels alfacs o els polígons industrials. Però el pla també incideix en la preservació dels espais naturals de més interès com és el cas de la Serralada dels Ports i el Delta de l'Ebre, entre els ajuntaments que han presentat les seues aportacions al pla i als de més població, com són Tortosa i Amposta, governades precisament per Convergència i Unió, i han qualificat el document d'intervencionista, ja que el seu parer envaeix competències municipals.